El maig passat es va posar la primera pedra de Menorca Renovable 2, el major parc solar amb bateries de les Balears. S'està construint en sol rústic a Benifaell, Sonorfila i Dragonera, prop del nucli urbà de Sant Climent, a Maó. El projecte compta amb tots els permisos, però ara que les obres comencen a ser ben visibles, veïns i entitats en qüestionen l'impacte. De pronto un día empezamos a ver que venían máquinas que iban perforando, rompiendo el marés del suelo de los campos estos. COP Menorca sosté que l'execució del projecte incompleix l'informe del Departament d'Urbanisme i Territori del Consell, que prohibeix expressament l'alteració morfològica del terreny. Vam veure aquest desnivell que s'estava fent, aquesta excavació de més d'un metre que s'estava realitzant damunt roca, i tots aquests munts de grava enormes que hi ha aquí, mos fan tema que això es vulgui escampar per damunt la terra i convertir-se en un aspecte més industrial que no agrari. L'entitat ha informat les administracions d'aquesta presumpta irregularitat. Va presentar una denúncia formal ja fa setmanes davant del govern balear, just que vam veure que hi havia incompliments d'aquest volum. No tenim resposta encara del govern balear, però esperam que estiguin treballant sobre aquest tema. Aquest parc fotovoltaic reobre la polèmica sobre com i on implantar les energies renovables a Menorca. En aquest sentit, Unió de Pagesos també desconfia de les obres que s'estan duent a terme al futur parc solar de Maó i coincideix amb el GOP en les acusacions de moviments de terra excessius a la zona. En canvi, les dues entitats no estan d'acord amb la ubicació d'aquest tipus d'instal·lacions que Unió de Pagesos voldria en zona industrial. Unió de Pagesos estem a favor de l'energia renovable, però no a canvi de consumir territori agrícola. Ja em sembla que hi ha prou teulades i prou polígonos i coses per posar les plaques a altres bandes que no siguin terrenys, que és el que tenim limitat per poder conrear menjar pel bestiar. El volum d'electricitat que estem gastant és tan gran que necessitem cents de mils de plaques solars. És a dir, no basten les teulades, hi ha que posar plaques solars en sol rústic. El projecte de Qualitas Energy i Mirova de més de 80 milions d'inversió permetrà que la central tèrmica de Maó funcioni menys hores cremant gasoil.